Era una nit de lluna plena, quan el neguit no em deixava dormir. M'havia llevat de sobte, amb una suor freda i tremolant com una fulla. Feia dies que no dormia bé, tenia molts malsons. Tot va començar aquest estiu, quan vaig anar de colònies. Em feia molta il·lusió, em trobaria per fi amb tot el meu grup. Durant els moments de temps lliure, en Jordi intentava buscar-me, trobar moments a soles, apropar-se... Al principi no ho vaig trobar estrany, érem molt bons amics i hi havia confiança plena. Una nit, aquella nit, quan tothom dormia, en Jordi se'm va declarar per sorpresa. No m'imaginava pas, estava farta de dir al grup que no hi havia res entre nosaltres. Fins i tot els monitors feien un xiulet burleta quan ens veien junts. Tariro, tariro. I així li vaig dir, Jordi, ets un germà per mi, t'estimo, t'estimo molt, però com a bons amics. Potser no era com a ell li agradaria. A partir de llavors, el Jordi es va tornar més insistent i impertinent. S'apropava a mi quan fèiem grups, o parelles, a les activitats. Em mirava de dalt a baix als moments de piscina, entrava a l'habitació, buscant-me... Havia anat massa lluny. Em començava a incomodar i intentava parlar amb ell, però era inútil. Em seguia amb frases de «Ningú t'estimarà com jo, no perdis l'oportunitat d'estar amb mi. No siguis estreta, que ens ho podem passar bé». Després d'això vaig dir prou. Estava titllada d'histèrica, exagerada i estreta. Però per fi el Jordi va deixar de dir-me res més. Es va fer un silenci sepulcral. L'ambient s'havia tornat com el d'un malson, del qual no podia despertar. De nou era tard, tenia son. L'endemà marxàvem d'excursió i volia tenir energia per poder coronar la cima i poder oblidar tota aquesta història. Aconseguir dormir en aquell matalàs de full de paper i un sac que se m'embolicava. El que no sabia encara és que, malauradament, tindria moltes nits de malsons. De sobte, vaig notar un malestar. Vaig despertar a poc, amb por. No entenia res. De cop, vaig veure en Jordi, amb la mirada clavada als meus ulls, somrient, mentre jo dormia al costat del meu llit. Llavors van començar els dubtes. Potser no he deixat les coses clares? Que potser no ho he fet amb tacte? És culpa meva per donar falses esperances? Potser no l'hauria d'haver abraçat després de dir-li que és el meu amic? Em vaig quedar amb ganes de creuar-li la cara, però no vaig ser capaç de dir res. I em mirava el Jordi, que es quedava amb un posat burleta. Estava perplexa. Intentava dir alguna cosa fins que el Jordi se'm va apropar per dir-me «No és per tant, no facis un gramassa. Només ha sigut un petó i te'n mories de ganes. No podia dormir sense saber quina era la sensació per fer-te un petó. Fes silenci o despertaràs de tot el grup i podria semblar un escalfabraguetes». Les colònies acabaven, ja han pujat a autocar, i per la resta de la colla, lluny de la realitat, res havia canviat. És estiu, arriben les festes majors, i amb el grup de l'esplai volíem anar a ballar. Tothom estava al concert, jo arribava tard, i la gran em diu «Alerta'm en Jordi, que està tot gas, li està entrant a totes les noies de la festa, l'hauràs de controlar, eh?». Em mudeixo. No em vull trobar en Jordi. No vull que se m'apropi. No vull l'excusa de la festa perquè em tiré la canya. Va recórrer un calfred. Ja era de matinada, tots estàvem cansats. I en Jordi amablement se'm va apropar i em va dir «Vine, que et porto a casa». Sí, en Jordi sabia tot el carnet aquell estiu i semblava que ja estava serè. Jo estava cansada i vaig pujar al cotxe. La nit havia anat bé i potser en Jordi ja havia oblidat el que va passar a colònies. Però durant el viatge vaig notar que el Jordi no em deixava de mirar. Em mirava les cames, nua sota la faldilla que portava. Que potser es pensava que me l'havia posat per ell? Potser hauria d'haver portat pantalons per no provocar? Em suposaria haver de tornar a parlar amb ell? Però no vaig poder seguir amb la bateria frenètica de preguntes. Un soroll agut de les pastilles de fre em va fer tornar a la realitat. En Jordi a l'hospital. Jo estic bé. Estic bé? Tenia sort de no haver patit l'accident.
Era per culpa de la meva faldilla que l'havia distret? Tot el grup d'esplai estava a l'hospital, però jo no m'atrevia a entrar a l'habitació. La culpa em menjava per dins. Va, Marina, després de tot, no aniràs a cuidar el teu noviet? Entro a l'habitació i en Jordi em fa un lleu somriure. Gràcies per venir, Marina. M'agrades molt. Ets la noia més bonica del món. T'he estimat des de sempre. Per fi puc declarar-me i ningú t'estimarà tant com jo. Pensava que t'havia perdut, però no estic sol, no ho estic. Tu estàs amb mi. Jo revivia la fatídica nit que vaig perdre el meu amic Jordi, mentre ell seguia dient: si no estàs aquí, si no estàs amb mi, si no et puc tocar, no et puc besar, però sempre estaràs al meu cor. Volia marxar, però hi havia una sensació de culpabilitat latent que feia que no em pogués moure d'on era, suportant tot el que m'estava dient, sense poder dir què n'opinava o com em sentia. Hi havia alguna cosa que feia que cregués que ell tenia dret a dir-me tot el que volgués, donada la situació. Però la veritat és que tot plegat se'm feia una bola. I si feia alguna bogeria, si jo marxava? Finalment, entra l'Aran i el meu torn havia acabat. Avui és nit de lluna nova. Aquesta nit tampoc dormo. Però aquest cop tinc una mirada serena. Em sento forta. Lluito contra els meus fantasmes i ja no em sento culpable perquè en Jordi estigui a l'hospital. La distància, compartir-ho amb altres amigues, m'ha ajudat a posar nom al que sentia. He entès quina relació tenia amb en Jordi i quin tipus de relacions vull al meu voltant, que estiguin basades en la confiança i en el respecte. L'albada ha marcat un nou dia. Il·lumina un nou camí, per mi. Ja ha començat la meva lluita per conèixer les meves emocions, les meves relacions, el rol que tinc amb el món i el que vull tenir. I el primer pas és anar a l'hospital, però caminant amb fermesa, amb la meva faldilla preferida i sense emmudir.